Cristina, ella potser es pot ajudar en alguna cosa. Què passa, què passa? Escolta'ns, som subscriptores de la revista La Vila. Sí, i et volíem fer un parell de preguntetes. Va, nenes, deixeu-la estar. Deixa'ns. Últimament, pel barri, corren dos detectius que investiguen el cas de News Commander, oi? Sí, els he vist per aquí al voltant. Estic segura que tu, Cristina, en deus saber alguna cosa, perquè sempre estàs molt pendent de tot el que passa pel barri. Bé, jo només... Saps res d'aquest nou individu que es dedica a robar, de nit, a la gent? Individu? Robar? Ah, us referiu a aquelles dues noies que els hi van robar el mòbil? Sí, més o menys. Va, nenes, deixeu-la estar. Ella només treballa a la revista, no és pas policia. Ens dius qui és o què, tia? Però què voleu que en sàpiga jo? Jo no en sé res. Perdona-les, crec que estan nervioses i histèriques. Histèriques? Nosaltres? Però si ets tu la histèrica. El tren! Però si encara queden 10 minuts. What do you see?
No et servirà de res, això de fer-te el despistat. Aquesta és la bossa de la Cristina, no? Li vas agafar la cera del crim, veritat? Oi que sí, per donar-hi? Tu estigues tranquil, company, que estic segura que tu no l'has atacat. Així que, si ets tan amable d'explicar-nos les teves versions dels fets... Ei, tu, es pot saber què estàs fent? Demana-li que participi a la identificació del sospitós. Pregunta-li. Tu estigues tranquil·la i deixa'm fer a mi. Have you seen my red bicycle? La mare que el va. Ara resulta que parla xino, aquest tio. Anglès, parla anglès. Ens pregunta si hem vist una bicicleta vermella. Què? Deixa'm que li faré un parell d'o. Calma. A red bicycle. A few days ago, that someone has robbed for me. It was a gift from my father. Escolta, no m'expliquis aquesta història de merda. A més, m'estàs fent perdre el temps. Aquella nit, què va passar? Pots fer el favor? Calma i anem a per feina. Aquella nit, què vas veure? Què vas veure? Estava sola. Com? Ara parla català? Explica. Aquella noia tan estranya. Estava sola tota l'estona? Com? Va ser tu? Em va mirar. Es va espantar. De sobte, veure un maletí estrany i curiós al terra. Va obrir el maletí i el maletí se la van passar. My red bicycle. D'aquesta manera, segur que no podrem trobar el sospitós. Suposo que m'hauré d'inventar algun pla.